volien fotre l'aigua sota l'arròs. Ens volien fotre l'aigua para mostrar la paga que seran minutos, para mostrar la paga que seran minutos. Arroz aires de Delta, alcedos la moneda, parte de la moneda, de la terra son de la correa. Arroz aires de Delta, alcedos la moneda, y escasseis en les escoles, la faena sempre falta. I escasseis en les escoles, el jove fuig cap a Barna a guanyar-se les garrafes. El jove fuig cap a Barna a guanyar-se les garrafes. No ens arriben subvencions ni trens a les estacions, no ens arriben subvencions. Només grues pels eòlics, nuclears i camps. Només grues pels eòlics, nuclears i camps. Gent del Delta de Sénia, terra alta i morella, les quatre de l'alt, la monella, que los drets de la terra són de qui la correa. Arroz aires de Delta, alcen tots la covella. Quatre la garpa d'home sola solera, gent del Delta de Sénia, alcen tots la covella. I que se n'han dividit, són de les terres de l'Ebre, i avui no venim de bones, que venim emprenyats perquè uns guardes que governen encara que no comprar. Ai, mos volen fotre l'aigua, i mos volen fotre l'aigua, no del Camarasa. Me toquirà demà baixant que se n'estos animals, després de que me faig contra els ulls. Ara volen que comencen més diners per especular, així que si voleu aigua haureu d'anar a buscar al mar. Que se n'han dividit, és que són de les terres de l'Ebre, i avui no venim de bones, que venim emprenyats perquè uns guardes que governen encara que no comprar. Ai, mos volen fotre l'aigua, mos volen fotre l'aigua, no del Camarasa. Bueno, és un goig. Moltes gràcies. És un goig per nosaltres estar avui aquí amenitzant esta festa, i deixeu que li digui festa, perquè em penso que si alguna cosa sabem la gent de les Terres de l'Ebre és convertir les nostres manifestacions en una gran festa. I és un goig perquè avui estem aquí, los de sempre, los de les Terres de l'Ebre que fa anys i panys que estem lluitant per preservar el nostre riu i per preservar el nostre delta. Però també és un goig veure que no estem tots sols, que avui també ens acompanya una gran massa social provinent de Catalunya, però també de València i d'Aragó, que estan al nostre costat en esta lluita que ens agermana. I jo crec que per dos raons primordials. La primera perquè és una unió necessària, perquè a tots ens beneficia, i la segona i més important, perquè com diu la dita, no podran res contra un poble unit, i deixeu-me repetir, unit, alegre i combatiu. Visca les Terres de l'Ebre! I visca el riu que ens agermana! Aquí no se toca un litro que s'ha hagut de fa molts anys, que qui va contra natura acabant-lo tu l'escalda, que tot és la nostra vida i de la nostra sang, i si ho haces sense arena ningú a buscar-la a la mar, que tot és la nostra vida i de la nostra sang, i si ho haces sense arena ningú a buscar
buscarla a la mar. De lo que te swing, de lo que te swing, de lo que te falso. Pabulle se capa, pabulle se capa, pabulle se ganso. De lo que te swing, de lo que te swing, de lo que te falso. Pabulle se capa, pabulle se capa, pabulle se ganso. De lo que te swing, de lo que te swing, de lo que te falso. Pabulle se capa, pabulle se capa, pabulle se ganso. De lo que te swing, de lo que te swing, de lo que te falso. Pabulle se capa, pabulle se capa, pabulle se ganso. Muchas gracias. Los ríos es vida, notas vas a ver. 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 Los ríos es vida.